que no tornes a fer? Ja fa 2 anys seguits que hi vens. Fixa tot, tot a poc. Un crit a la independència, segant cadenes de Jordi Feliu Salvatana. Massa petit, home, per tanta gent. Massa bon petit. A mi m'has fotografiat abans, Torrat. Jo soc un Montseny. Aquesta que té un gavet, juga més amb el joguet que Com els Vallès no hi ha res. Tios emparits aquí, què collons. Que em marejo. eren guapos. Després me l'envies, eh? Que sentiren.
Non gli vediamo il microfono.